Hola, què tal, com estàvem? Benvinguts a una nova edició de Si Major, el programa que dediquem en la 8 Televisió a parlar de la nostra música. Miren, la passió per la música ja se sap que no té edat i que unís igual als més menudets quan estan en l'escola de música que a les persones grans. Avui anem a conèixer precisament la passió per la música que unís a un grup de persones majors que van formar i que formen actualment l'Associació Musical Majors de l'Horta Sud. Anem a parlar i a conèixer un poquet més la seva història en companyia del seu president, de Vicent Martínez. Hola, què tal? Bona vesprada, benvingut. Ens acompanya també José Antonio Igual, que és el director. Hola, benvingut. I tenim el plaer de contar amb el fundador d'esta agrupació musical, que és Fernando Miras. Encantada de tindre-lo així. Molt de gust. Moltes gràcies. Anem a començar pel principi. Jo crec que tenim així a Fernando. Anem a començar pels orígens. Com va sorgir i quan esta agrupació? Bueno, la veritat que va sorgir en l'any 2001. En el 2001 va ser quan pensé de formar una banda musical en la comarca de l'Horta Sud, perquè pensava que a les persones majors ens feia falta tindre alguna cosa per a viure alegres i contents. I entonces vaig pensar de fer una banda de persones majors. I per això vaig comptar primerament, després de meditar i pensar-ho, vaig comptar en la primera autoritat d'Aldaia, que era entonces l'alcaldessa Empar Navarro Prósper. I ella me donà una impressió molt bona, me va dir que la idea li agradava molt i a partir d'ahí ja començàrem a fer coses. Quants éreu al principi, Fernando? Bueno, al principi era jo soles. Era jo soles. A partir de... Això és molt principi, sí, ja. A partir de la impressió que li causà a l'alcaldessa, vaig parlar amb uns amics que havien estat en les bandes de música del poble de sempre i també me donen l'enhorabona i el seu plaer d'estar en companyia nostra. Vam fer una junta, 4 o 5 persones, i a partir d'ahí començarem a buscar músics que entonces tots els músics eren bons, tots. Eren menys músics, altres més bé, i així s'ajustaren 14 o 15 músics, i com a director buscarem a un músic del poble molt major, tenia ja 90 anys l'home, i li vaig parlar perquè fera de director, i els primers assajos mos els feu ell. I vingué entonces Canal 9, ens va fer un reportatge, va ser un show allò, perquè hi havia músics que no havien tocat. Jo he sido músico en mi pueblo pero ya hace 40 años que no toco. Imagineu-vos... Però l'important jo crec que era l'esperit. L'he de tallar i me va perdonar perquè no tenim molt de temps i vull també que comencen a parlar. Vicent, per exemple, conta'ns en aquest moment quants ne sou i què és el que feu, el que soleu fer. Sí, ara ne som aproximadament 68 persones, entre músics i ajudants, no? I el projecte que tenim ara ja és el de l'envelliment actiu, les teràpies musicals, que estan molt de moda ara. Tot el que siga la neurociència i tot això està molt ahí. I aprofitar aquestes formes, la música, que és molt agradable i molt agraïda, per a dur a terme esta tasca, este projecte que tinc en mans i que estic un poc en contacte amb conselleria, a veure com ho maneja per a pegar-li l'espentaeta. És molt bona idea, efectivament, i jo crec que serà, com digueu, terapèutic. La música és terapèutica. Per a nosaltres, però també per a la resta de gent, perquè la idea és anar per residències, fer concerts a la gent que té Alzheimer, o com està ara també un poquet de moda, d'anar per hospitals i donar teràpia. Nosaltres donem teràpia perquè fem música i la fem per a la gent.
Perquè de moment, per exemple, esteu anant, tot el contrari, esteu anant a escoles, no? Sí, bueno, sí, és fet. Tenim uns projectes de concerts didàctics en els quals fem les obres que toquem són obres de Popeye i Aladdin, tot molt conegut, en un text que té un fil conductor, que el vaig fer jo. I ara estem en un projecte també de fer un altre tipus de concert com el del circo, de televisió, en fi. Molt bé. Sempre fent cosetes, i a més en la gent major, i per a xiquets, concerts intergeneracionals que són molt importants. Molt bonic. I José Antonio, el director, com és dirigir a un grup de gent major que saps que sobretot el que té és molt d'amor per la música i moltes ganes també de fer coses? Sí, home, prima el que veus a la gent que va en eixa il·lusió, no? I que s'ho passen molt bé allí i es serveix d'una distracció i una alegria que es dona al cos, pues, però, com a tots els assajos, pues, uns se fan més pesats, uns altres menys. N'hi ha que buscar de quan en quant obretes que s'adapten a la plantilla, a la tècnica dels músics, dels components, i en això treballem. Des de quan estàs tu dirigint l'agrupació? Pues des de desembre de 2017. Molt bé. Ens han deixat també este llibre de que fa pocs anys, 7 anys que complireu exactament el 10è aniversari, i així vull donar-los les gràcies per haver-nos portat este llibre en la història. Què anem a sentir en el programa d'avui? Què anem a sentir? Vicente, que s'ha posat el... Sí, bueno, és un homenatge. Ara mateix no me'n recordo exactament de les peces, perquè com estem sempre assajant, sempre fent coses noves i tal, però la rellevància és donar-li a la figura del que fou fundador un homenatge, i a més a la gent que tenim fora de plató, que han vingut, però per almenys anomenar-los, que és Rosendo i Andrés, que s'han quedat fora de plató per espai, però que també foren els que estigueren i els que encara estan. L'arxiver és una persona molt important. Molt, perquè a més el que fa Andrés no ho fa ningú arxiver per ahir. I Rosendo, que és el nostre recolz, de sempre per baix, entre bambalines, sempre fent coses. No sé, a lo millor poden entrar i posar-se així, voleu? Sí, entreu si voleu, mentrestant, clar, jo és que crec que ja que han fet l'esforç, i jo vaig a demanar al meu company Ernesto, realitzador, i als meus companys càmeres, clar, els minuts que ens queden, tant de gust, encantada, no teniu gaire, però com ja queda molt poquet, jo també preferís, i m'estime més esta fotografia, que jo crec que ja han fet l'esforç de traslladar-se així, donar-vos l'enhorabona també per el vostre treball, i ara sí que continuem, que t'he tallat en el que estem sentint, anem a sentir en aquest moment. Sí. Bueno, doncs això, no? El tema fou un homenatge a la gent que està des dels principis, el fundador, els ajudants, que estan ahí des dels principis, i donar-li la rellevància a la tasca que han fet i que continuen fent. Jo continuo en això, fent ja coses noves, ara ha canviat tot molt internet, ells no ens aclareixen molt en les xarxes socials, i entonces ahí estem, a la lluita. Però la veritat és que dona gust veure-vos, he de dir, perquè sou una família xicoteta, però una pequeña gran família, i la veritat és que se nota que esteu molt units. A banda d'anar a les residències, que estava comentant Vicent, quins reptes o quins objectius més propers teniu per enguany, per exemple? Algun concert així a la vista? Sí, en Aldaia fan tots els anys una setmana dels majors, en el mes de maig, en la qual actuem. Ve Auriguem, ve tancant, i aquest concert el farem el dia 10 de maig, a les 7 de la vesprada, si no m'enganya. El següent concert el fem en la residència de majors Sant Felipe Neri, el 30 de maig, i l'1 de juny anem al Palau a fer un mig concert, perquè és una interpretació de diverses associacions i grups, i allà actuem. Molt bé. Doncs anem a sentir ja la música i este homenatge al fundador, als fundadors, als que fan possible aquesta agrupació de majors de l'Horta Sud. Els deixem en la música.
acudisca i llisca a l'estrat. Ahí el tens tot aquí. Senyores i senyors, molt bon dia. Diuen, i és veritat, que existeix un idioma que és internacional. I aquest idioma és la música. Es parla tot el món. I és l'idioma que parla aquesta banda des de fa 14 anys. Fa ara 14 anys, aquesta agrupació musical, les Majors de l'Albassú, va fer el seu primer concert al Camp. Jo recordo molt bé, perquè era jo i portava la bandera del centre de la sala fins a l'escenari. 14 anys i que ens han passat moltes coses. Que ràpid passa el temps. Fins i tot han dut aires nous representats en la figura del nou president Vicent Martínez Escudero. Molt bon dia, una salutació a les autoritats i al públic en general. No me vaig allargar molt perquè encara queda acte i ja el cul ja fa fermella. Des de fa uns 7 o 8 anys que pertany a aquesta agrupació i sempre te senti com en família. I he après molt, però el rumb ja està fixat. Ara només resta mantindre l'objectiu, continuar amb la tasca de dur a terme una gran labor social i musical. Des del principi de la idea hem tingut un gran recolzament de nostra presidenta honorífica que va creure en el projecte. Així que tinc el plaer de cridar a Empar Navarro Prosper i convidar-la que puja a l'escenari. Ara sí que segur que l'autor de la idea general d'estos 14 anys que he estat complint, tinc el plaer de cridar a Fernando Miras Gallego, que és el de la seva. En companyia d'Empar Navarro han sigut les peces claus per a aquesta banda funcionar, per aquesta banda anar avant. Amparo i Fernando foren els que homenatjaren tot, ajudant per altres persones perquè la banda esta puga viure. I per a poder participar en aquest acte sempre bonic, però també de reconeixement. Jo les meves paraules és, en principi, per al reconeixement de la iniciativa d'unes persones, encapçalada per Fernando, però també, com ha dit molt bé Rosendo, de més persones que varen tindre la valentia de tindre la iniciativa de constituir una banda. Però una banda que tal vegada una banda pot ser fàcil, a lo millor, començar. Però varen tenir la idea de començar una banda d'àmbit comarcal, d'àmbit de més pobles, de més músics, que tenien part en altres bandes, en altres pobles, i juntar en una banda a persones, a músics de més pobles, jo crec que era algo atrevit. Podia haver en altres puestos més bandes comarcals, però així nosaltres i ells varen prendre aquesta iniciativa, en aquesta valentia i en aquest saber fer, ho van reconèixer sempre. Perquè quan varen portar
la proposta, ja havien fet una tasca de tota la documentació i de totes les coses que tenien que fer, d'una manera molt seriosa i molt responsable. Això ho encapçalava Fernando, i n'hi ha que reconèixer també a persones que avui no estan així, que ens han deixat, a moltes persones que també junt a ell ho varen fer. Era fer-ho, era iniciar-ho, i era també després mantindre-ho, i la constància també és algo que n'hi ha que reconèixer. La constància d'hores, de treball, de juntes i de feina, i de persones que van creure en elles. I jo, com a Ajuntament d'Aldaia, ho vaig recolzar, però també ho vaig recolzar com a mancomunitat, com a l'entitat i la institució d'àmbit comarcal, que molta gent potser no creu en ells, però és una institució que dona cobertura a tots els pobles de la comarca, a 20 pobles i més de 300.000 habitants. I això ho va fer des de la institució comarcal que jo en aquell moment també representava. Varen fer, i jo crec que és una bona iniciativa, on hi ha activitats per a persones majors que saben fer música i, com ha dit molt bé també Paco, en un llenguatge internacional que tots entenem i que ho agraïm. Perquè el seu esforç de totes les setmanes, els dimecres, d'assajar, que prova que faci fred o que faci calor o que faci ponent, ells estan ahí. Estan ahí per a després donar-nos l'oportunitat d'escoltar música i participar i fer-nos sentir el sentiment de la música i poder compartir el llenguatge musical que tots entenem i tots agraïm. Així que les meves paraules d'agraïment a moltíssima gent, també als directors que van creure en ells, al primer director que també està entre nosaltres, que també va començar en els primers que no sabien tocar perquè sabia fer molt de temps que no havien tocat, i als altres directors que han continuat en la seva batuta fer-nos el que avui ens estan fent. Música i fer-nos compartir alegria, sentiment, de tot en ells. Moltíssimes gràcies i molta enhorabona a Fernando, que encapçarà en aquell moment aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Teníem previst ara que Fernando diguera algunes paraules, però es va esperar. Perquè vull que pugen així dos persones conegudes, els seus fills, Marcos i Sònia. Per favor. Van a hacer entrega de un cuadro que, cuando empezó a Fernando Bona, que es una caricatura de él tocando uno de los instrumentos del bombardino. Fundador y presidente de la banda Majors de l'Artall, 2002-2016. I també una Santa Cecília, que pràcticament diu el mateix. A Fernando Miras Gallego, fundador i president de la banda. Si ho va dir algú ja és problema aquí.
diputats, amics tots, públic en general, molt bon dia a tots i benvinguts a aquest acte. Sempre se sol dir que així se ve a oir el concert. Jo ja ho sé, però sempre hi ha que dir alguna cosa que no se sap del tot. I això jo us ho vaig explicar en unes paraules. El que us vaig a dir és tal i com se formà la banda dels Majors de l'Horta Sud. Això ocorria en el mes de novembre de l'any 2001, quan la banda Unió Musical d'Aldaia oferia un concert de Santa Cecília en el Teatre del Mercat d'Aldaia. Jo vaig saludar a una persona en el tracte a la que entonces era la màxima autoritat d'Aldaia, en Marc Navarro i Prosper, la nostra alcaldessa en aquell moment. I li vaig comentar el que estava pensant fer. Ja feia una temporada que anava rondant-me la idea de formar la banda. Li va aparèixer una idea genial. I la cosa queda ahí. Ahí queda la cosa parada. Això era en novembre en Santa Cecília. Però en el següent concert que feu la banda Unió Musical d'Aldaia, altra vegada en el Teatre del Mercat, pues també estava allí el Marc Navarro, perquè ella no fallava mai. Estava clar. La vaig saludar i no li digué res, però va ser ella la que me va dir: escolta, Fernando, allò que me contares, que digueres el mes passat, com ho tens, lo de la banda dels Majors? I jo li vaig dir que pront li donaria una bona notícia. I s'acaba. I el dia, això va ser en Nadal, el concert de Nadal. I el dia 1 de gener, el dia d'ahir nou, com era dia festiu, pues me vaig dedicar a treballar ja per començar a fer el que teníem pensat. I vaig parlar primerament amb José María Sánchez Mas. El coneixereu quasi tots. És un veí del poble, nascut del poble i també amant de la música. Li vaig dir el que pensava fer. I si m'acompanyava, que jo volia anar a parlar amb altres persones, que m'acompanyara per a parlar amb altres persones. Primerament, anàrem a parlar amb Eduardo Cervera, Folk Cervera, perquè no això, Tani, li dic. Parlar amb ell. Després anàrem a parlar amb Mariano García Baviera, que d'esta visita n'hi ha una xicoteta anècdota. I és la següent. Anem a sa casa i preguntarem per ell. Estava allí la seva cunya, Pilar, i mos va dir que Mariano sí estava en casa, però estava en la terrassa fent una paella. Diu, pugeu i parleu amb ell. I allà que anàvem, José María i jo, pues cales amunt, a la terrassa. Me vaig veure a Mariano en un davantal, gran que és ell, de tot, en cor i estatura, un davantal posat i una paleta de metro i fent una paella allí enmig de la terrassa. No la va ganes de quedar-se allí a dinar, perquè la paella estava preparada per això. Total, que parlàvem amb ell i des d'allí s'anàrem a parlar amb José María Benlloc Vilanova. I li van contar als tres la mateixa historieta. I els tres mos digueren a cop que sí. Perdoneu, però així ha que fer una altra cosa. Mos van dir a cop que sí, els tres. I a partir d'ahir començàrem a treballar, fent estatuts, documentació,
12 o 15 músics, pues tenien ganes de començar a tocar. Això era el primer. I digueren, pues anem a ensenyar com siga. I quedaren, li van dir a José María Mas Peiró, el tio Batiste, que van dir d'ell, i li faltava temps per dir-nos que sí. I començarem a assajar i ensayaren 3 setmanes amb ell. Clar, ja anaven acudint algun músic més i tenia que tindre un altre director. I li vaig comentar als directius, i ja teníem una directiva, que jo havia parlat en un músic del poble, fill del poble i bon músic, que ja era director, en Hugo Ginesta, i me van dir que sí, a poc també. O sigui que parlàrem amb ell i vingueu a assajar amb nosaltres i a començar a assajar i estigué en la banda des del 2002 fins al 2005. O sigui que estigué 3 anys amb nosaltres. Després ho tinc que deixar perquè tenia moltes feines per ahir, però ell estiguessi aguantant 3 anys. Ja ficats en l'any 2002 ens digueren d'un músic que hi havia en Torrent que podia ser el director de la banda. I anant amb la directiva a parlar amb ell. Ell és de Torrent, però és oriundo d'Aldaia. I ell és don Ramon Sorlit Mora, que encara continua de director en nosaltres. I la cosa que li queda, o sigui que no és que s'ha acabat ahir, ell està ahí hasta saber quan. Així que ja tenim una plantilla de 67 components. El que passa que avui, a les festes de Sant Vicent i dels pobles i tal, ens falten 18 músics. A tots els músics de la comarca a que puguen vindre i vulguin vindre així, que seran ben acollits per tots. Y al mes, decirle a los músicos, los que estáis aquí y los que nos dejaron, muchas gracias a todos. Bueno, estava previst que començara la segona part, però de moment no va començar. Tots sabem que una persona soles no pot portar el pes de l'altra, que no és fort. Fernando necessitava ajuda. I què podia donar-li? Algú que estiguera disposat a lo que fora, carregar, descarregar, moure la infinita documentació burocràtica. No sé això fent tots. És això que fas? Sí, això fas... Rosendo Puigdeler, durant 14 anys, ha treballat molt bé per el bon funcionament de la banda, humor, bon criteri, i encara estàs en la brecha. Així que pensem que també mereixes un reconeixement per la teua llavor i el funcionament de la nostra ocupació. El president que va fer l'entrega, jo no ho sé. L'arxiver és una figura de les nostres societats musicals molt valorades. No es coneix la importància que té que les obres estiguin preparades i fetes dels músics, amb tota la entretinguda feina que això comporta. I que això, algú fa, sap que ja on estan totes les obres sense l'ajuda de sistemes informàtics. És un arxiu verdaderament i per aquest treball ben fet, i per ser aquest ésser humà
tan entranyable i efectiu durant aquests 4 anys, li fem el reconeixement a Andrés Ramírez Martínez. Tinc que dir que tant els quadres que li ha presentat a Fernando com els de Rosendo i Andrés han sigut preparats en l'Escola Solidària. Bueno, ara tenim una representació de l'Ajuntament de Torrent i vull que isquen també a l'escenari Alfred Costa i Alfred Domínguez per a fer-li entrega als homenatjats, als que estan així, d'un present canut. Concerts que va fer la banda en Torrent. Sí, i bueno, gràcies. Gràcies. Bueno, i acabant, continua Rosendo presentant el concert. Bueno, anem a veure. Això està tot en directe. Com no gravem res, entonces ixen alguns fallos. Però espero que aquests fallos vostès lo comprenguen i sàpien perdonar-los. En este moment, ara, Robert Amparo Martínez, la dona del president, que puja a l'escenari, per favor. S'han acabat, perquè no mos han dut més rams. Però ara queda la bandera, que ha format part des d'un principi de la nostra agrupació. Entonces, com a record d'este dia i d'este moment, se li va imposar un corbatí donat per la mateixa família Fernando Miras i Gallego.
anem a continuar en la música, que és el que també interessa. Entonces, en aquell temps, la banda es comença a funcionar, la darà Hugo, el senyor Hugo li s'ocorrí fer un pasodoble dedicat a majors de l'Horta Sud. Entonces, en este momento, yo invite a Hugo Ginesta a que puche al escenario a dirigir este pasodoble. Bueno, entonces, este pasodoble, que es el mayor de l'Horta Sud, a continuación será el tambor de granaderos, después la leyenda del beso y el príncipe de carnaval de José Serrano. Y acabarem en el himne a la comarca. A tots vostès, Hugo Ginesta.
Te ofrecemos una hipoteca con la letra pequeña más grande de la historia. Para una de las decisiones más importantes de tu vida, no puede haber letra pequeña. Hipotecas Bankia. El jueves celebra la Santa Faz de Alicante en la 8 Mediterráneo. Sigue la multitudinaria peregrinación desde la concatedral de San Nicolás hasta el monasterio. En directo desde la Santa Faz alicantina, romería y Santa Misa en la 8 Mediterráneo. Nuevo Parodontax Complete Protection. Si ves sangre al cepillarte, ¿utilizarías una pasta para encías más sanas o una para dientes más fuertes? Ya no tendrás que elegir. El nuevo Parodontax Complete Protection tiene 8 beneficios específicos para unas encías sanas y unos dientes fuertes. Di adiós al sangrado de encías. Nuevo Parodontax Complete Protection. El próximo 28 de abril les esperamos para que sigan la noche electoral aquí en la 8 Televisión. Estaremos en las sedes electorales de los principales partidos políticos. Analizaremos los resultados de las elecciones autonómicas en la Comunidad Valenciana y los resultados de las generales. Les esperamos. La Diputació t'informa. Estàs jubilat i vols gaudir del programa de viatges Castelló Sènior de la Diputació de Castelló? Presenta la teua inscripció a la pròpia Diputació, a Officams o a través de la seu electrònica i gaudeix de la província. Diputació de Castelló. 135 identitats, una província única. A ver, señores, que empieza el show. Quiero listos los extratiernos del pozo. ¿Cómo están los escalopines de lomo? ¿Y el lomo adobado? Listos. ¿Las pechugas de pollo extratiernas? Aquí, recién traídas. ¿Y los extratiernos del chef? Esos van a arrasar. Seguro. Carmen, ¿conoces el lomo más tierno y jugoso que hay? Hombre, claro, el extratierno del pozo. Que nunca falten en tu casa las cosas tiernas, ni las extratiernas. El Pozo. Que comience el show. Bé, esperen que en les seues cases hagin disfrutat tant com nosaltres així de música gran, fet per gent gran que sobretot té moltíssima estima per la música. Moltíssimes gràcies per estar així, per acompanyar-nos, a vostès també per haver vingut esta nit. I bé, es desitge llarga vida a esta agrupació de majors de l'Horta Sud. Ho intentarem, Efectivament. Ahí estem. Així és. Gràcies. I a tots vostès els desitge veure en una altra ocasió en este programa de Si Major i es deixem, com sempre, en la nostra agenda musical. Adéu.